Unes jornades que un grup de persones vinculades al Casal Popular, als moviments socials de Castelló i de més hem organitzat, un poc pensant en la situació actual, de retallades, de crisi i de més, de la situació de precarietat laboral, social en la que ens trobem per unes i per altres totes les persones, o quasi totes. Unes jornades que hem organitzat per d'alguna manera difundir fórmules o maneres d'organitzar altres formes de relació econòmica, d'organització del treball, de producció, consum, etc., una economia alternativa. Per això les jornades tenim algunes xerrades de caràcter més teòric o més reflexiu sobre cooperativisme, economia solidària, què és, quins principis té, quines fórmules, i després xerrades d'exemples pràctics, que és el que ens ha paregut més interessant, donada la necessitat i l'interès que tenim per conèixer-los. Durant les jornades hi ha taules o xerrades d'experiències pràctiques de cooperatives de consum, de producció, de serveis, d'ensenyament, cooperatives integrals, etc. Les jornades comencen avui, acaben a finals de març. Teniu en els cartells de moment el programa i en la web que teniu en el cartell està el programa. I també dir-vos, dins de les jornades també hem tratat de posar un parell de tallers un poc sobre, que hem dit, muntat la teva cooperativa, un poc sobre informació ja més pràctica de com se pot muntar una cooperativa, tant com a forma jurídica com amb altres mecanismes de crear empreses, diguem, autogestionades, etc. I també dir-vos que tenim una paret allà darrere, que les jornades les financem com bonament podem. En principi tenim unes bosses de tela de les jornades. Tenim també uns llibres infantils, que els beneficis estan destinats a cobrir les despeses de les jornades. I avui no ho tenim, però més avant tindrem bonos de suport per a les jornades també. I hem creat, encara no està disponible, però un sistema de crowdfunding per internet, de micromecenatge a través d'internet, que en la web estarà disponible també en breu. I comencem avui la primera xerrada que us presentarà Anna. Només afegir una coseta al que has comentat sobre el tema del finançament i tal. Per als que no conegueu el Casal Popular, som un centre social autogestionat i això vol dir que no rebem subvencions ni de partits ni de cap entitat pública ni privada. Ens financem principalment per les quotes que paguen els socis mensualment, que són de 7 euros, i animar-vos a fer-vos socis si voleu. En la tauleta també trobareu butlletes per si voleu. També si voleu col·laborar de qualsevol altra manera, per exemple, si un té una furgoneta o sap arreglar alguna cosa, etc., també podeu deixar el vostre contacte i què podeu oferir, perquè a vegades puntualment necessitem algunes d'aquestes coses. També he deixat allí un full per a que deixeu el vostre contacte si voleu rebre informació de les activitats que fem al casal o sobre cooperativisme, perquè ens agradaria començar a engegar un poc, a manejar el tema que fluïsca un poc la informació sobre el tema del cooperativisme. I ara sí, ja presentem el convidat. Ell és Jordi Pujol Moix, és advocat laboralista de professió, especialitzat en el tema de seguretat social. Va ser fundador l'any 1972 amb altres companys del col·lectiu Ronda d'advocats i nosaltres, a part, ha treballat molt el tema del cooperativisme, té molta experiència durant molts anys en això. És membre del Consell Assessor del COP57, que com sabreu, i a més tenim una xerrada sobre el tema, és una cooperativa de crèdit que es dedica a finançar projectes amb un contingut social molt interessant. I vam decidir convidar-lo perquè vam trobar per casualitat que hi havia un llibre que es diu Cooperativisme contra la crisi i justament vam dir, doncs perfecte per al tema que ens ocupa. I com ell era un dels autors i havia escrit un dels articles més interessants, vam contactar amb ell, de seguida es va oferir per a vindre, ha portat els llibres i que els teniu ahí en la paradeta, valen 5 euros per si algú li vol pegar una ullada, i ja us deixarem. Molt bé, doncs moltes gràcies. Jo m'assentaré. Estic una mica constipat, si tosso o això és que és el constipat. Com un dels motius de la intervenció era que no vull tapar la PowerPoint, però del poc. A veure si així ho fem. El llibret
aquest que hi ha aquí està promogut per la Fundació Pere Ardiaca i per una cooperativa que es diu de Barris, i no és un llibre unitari sobre el cooperativisme, sinó que són 7 visions sobre el cooperativisme. Jo crec que totes elles interessants, amb unes hi coincideixo més i amb les altres no, però això és normal. Hi ha Clement Hernández, que és de la Universitat d'Alacant, que parla de les relacions entre el sector estatal i el sector cooperatiu i el sector privat. L'altre tema és de Jordi Sunyer, que és un escriptor, i dona una visió optimista però sobre coses reals, no optimista inventada, sinó coses que fan les cooperatives o que fa l'economia social, amb un article també sobre això. Comissions Obreres, en canvi, dona una visió sindical, molt sindicalitzada, diria jo, més que sindical, sindicalitzada del cooperativisme. Félix Pardo fa un article molt interessant sobre democràcia econòmica i esbossa una crítica de la democràcia política i de la vella esquerra, aportant alternatives sobre la democratització de l'economia. I, finalment, Michael Krake fa una proposta que combina socialisme de mercat, democràcia econòmica i dona algunes orientacions sobre com podria anar l'economia. I el meu article aquí era transformació social, crisi i transformació social, que d'alguna forma el trepitjaré aquí perquè inevitablement per mi és el tema central i l'hauré de trepitjar poc o molt. Aquí tenim una mica el sumari del que voldria parlar. La intervenció meva procurarà anar de fora al cooperativisme cap a dintre el cooperativisme i al final obrirem el meló de la cooperativa. Per tant, comencem ja a la justificació del títol. Per què m'ha sortit aquest títol del cooperativisme al segle XXI? Perquè al principi l'encàrrec no era ben bé això, però anar-hi treballant, i ara explicaré per què. Parlaré de l'economia social en general i el que forma part de l'economia social i el que no forma part de l'economia social, quin és el pes de l'economia social i de les cooperatives en l'economia, què és l'economia cooperativa, què és la societat, aquí entrem de ple, què és la societat cooperativa, la crisi del cooperativisme i el cooperativisme en crisi, que són dues coses diferents, el cooperativisme i transformació social, i aquí parlaré sobretot de les cultures cooperatives i de la forma d'enfocar la diversitat, la riquesa que hi ha en el món cooperatiu, que una mica en el cartell de promoció d'aquesta jornada si es veu que hi ha cooperatives de molt divers origen i moltes formes diferents d'entendre el cooperativisme. I les perspectives de futur pràcticament no en parlaré. Em sembla que valdrà més que en parlem una mica entre tots. Per què el títol de cooperativisme del segle XXI? Doncs el que portem de segle, del 2000 al 2012, hi ha hagut dos períodes molt clarament diferenciats. Un va ser creixement, del 2000 al 2007, o 2008 si es vol, i l'altre crisi del 2008 fins ara. Però aquesta crisi actual, la crisi del 2008 fins ara, té unes característiques per mi especials i que la diferencien de crisis anteriors. Cronològicament comença la crisi el 2008 amb la fallida del banc Lehman Brothers, amb les hipoteques subprime, amb la crisi del totxo a l'estat espanyol, i això no és res més que una crisi típica del sistema capitalista, de les crisis aquestes que va tenir el sistema. Però s'hi afegeix un segon element. Aquest segon element és que abarca pràcticament tot el món occidental. Tota Europa, tots els Estats Units i bona part dels països més rics, i que els països en aquest cas explotats no els afecta perquè no els afecta entre cometes, els afecta, però
la pateixen, com que ja estan en crisi permanent, els afecta d'una manera diferent